On és el color negre? Sí. On és el color blau? Sí. On és el color marró? Sí. On és el color blau fosc? Sí. On és el color verd? Sí. On és el color gris? Sí. On és el color blau clar? Sí. On és el color verd clar? Sí. On és el color taronja? Sí. On és el color rosa? Sí. On és el color morat? Sí. On és el color vermell? Sí. On és el color turquesa? Sí. On és el color blanc? Sí. On és el color groc? Sí. V.